Que bé. Ai, llegir. Ara farem classe de mat. Està tancat. No es pot. Vine, Gatet. Endavant. Vull explicar una cosa, que la nostra profe sembla una bruixa i quan els meus amics i jo vam anar al pati, la porta estava tancada i després vam baixar a classe i els meus amics i la meva professora no estaven. Tranquil, no corris, que no han desaparegut. Com està aquí? No s'ha tingut que anar al metge. Moltes gràcies. Vine, Pol.